És que no val la pena. No, és de O el retrasar. que val la et ve a pena, les 6 no, del no. matí que... No val la pena. O el que et ve a les 6 del matí, tu sabes quién soy yo, hermano. O jo al meu pare sempre diu una El frase típic que... borratxo, te quiero. Jo l'aplico. No el coneixes de Si res. tienes algún problema... Y me lo dices, que le parto la cara. Que yo estaré aquí para lo que haga falta. Jo aplico la frase en aquests casos de dos no s'esbarallen si un no vol. Jo el meu pare me la va dir i jo l'aplico. Correcte. I realment és veritat, a tot arreu on vas. O sigui, és barallar-te. Jo t'ho dic per experiència. Sí, però una hòstia potser te l'emportes, A veure, és que és depèn de la situació. Barallar-me per una tonteria, perquè m'hagin donat una empenta o algú que em vulgui vacilar i això, no val la pena barallar-te, perquè és que no... Ja ho busquen. No porta res bo. Una altra cosa és que et toquin els collons de veritat i que et busquin les pessigolles a tu o un membre de la teva família o algú ja que sigui... Doncs després, potser un cop de puny sí que li tens a fotre. Mare, sí, no, clar. Saps el que vull dir? Però si ho pots evitar, jo sóc de sempre d'evitar les baralles. Jo crec que has de tenir la teva escala de valors i si algú ja t'està d'això, sí que potser algun cop... No, Estic d'acord.